I nosaltres ara continuarem amb l'informatiu i el que volem fer ara és felicitar a una entitat de la nostra comarca que està a punt de celebrar un aniversari molt especial. Estem parlant del Trampolí, amb seu a la Bisbal d'Empordà, que aquest any fan 25 anys i per celebrar-los han preparat tot un programa d'activitats del que avui ens en parlaran la Maite Cobos i l'Anna Rosselló. Benvingudes al plató de Televisió Costa Brava i moltíssimes felicitats. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies per convidar-nos. 25 anys, eh? 25 anys, un quart de segle, que es diu ben aviat, però que són molts anys. Sí, sí, han passat moltes coses. Això anava a dir, com va néixer tot i deuen haver passat 1000 coses en tants anys. 1000 coses. L'Anna te pot dir com vam començar? A l'associació abans es deia el Terrari i ara es va canviar que la Maite es veu que va posar el nom del trampolí perquè el seu germà ho va deixar. Exacte. I va néixer a la Bisbal d'Empordà. A un garatge. En un garatge. En un garatge. Com els grups de rock and roll. Exacte. I que això també ha anat evolucionant i al final heu tingut el vostre local i ha anat evolucionant també. Sí, sí. Sí, sí, ara actualment no té res a veure amb el principi i després del quart de segle esperem continuar la nostra tasca i arribar a assolir objectius que tenim ara en ment i que alguns han començat i altres no. Però per exemple, doncs mira, tenim una llar residència, ara obrirem una altra, també volem fer una residència amb el temps i ara hem obert ara fa poc a Palau Sator una flequeria, el Rebost es diu. El Rebost. El Rebost del Trampolí. El Rebost del Trampolí. A Palau Sator, on tothom pot anar a fer un cafè, comprar el pa, comprar queviures i coses de quilòmetre zero, no? Suposo que amb aquests 25 anys teniu 1000 anècdotes. Amb què us quedeu de tot plegat o alguna cosa que recordeu sempre de tots aquests anys? Aquesta pregunta que t'he dit, quan veníem en cotxe, he dit, segur que ens fan aquesta pregunta. Ja ho heu parlat, eh? Ella ha dit una cosa. Jo, personalment, em quedo amb el dia en què va venir el president de l'editorial Lara, que el vam tenir aquí fent una entrevista. Després va venir a dinar un dia al Trampolí i ens va regalar dos furgonetes. Dos furgonetes Volkswagen noves. Això per nosaltres va ser un salt, perquè a partir d'aquí van començar a fer el transport. Després també ens quedem amb anècdotes com la primera vegada que els nois, ja fa 20 anys, van agafar un avió per anar a Alemanya. Molts no havien anat mai en avió. I també va ser, alguns deien, ostres, no se mueve. Altres, per sisplau, me poses un CD, te'n recordes? I eres Anna i vas anar-hi? Sí, l'Anna va anar, que sí? Sí. Van anar a fer teatre allà, a Reda Wiedenbrück, i vam decidir agafar l'avió i, clar, era la primera vegada. No sé, anècdotes també, la primera vegada que vam fer la primera representació de teatre, va ser al Foment, la Bisbal. Ara ja sou uns experts, però clar, la primera vegada devia ser tot un repte, no? Sí, sí, sí. O, no sé, quan van anar a fer teatre a Madrid, també. Hem anat a Madrid, a Barcelona. A Barcelona. A diversos llocs, eh? Després hem anat a Alemanya. També hem estat a Mallorca. I la primera vegada que van agafar l'AVE, doncs clar, tot són experiències, no?, amb ells, i va estar molt divertit, perquè feia molt de soroll. Normalment l'AVE està en silenci i ve, te'n recordes que ve el senyor del... El senyor del... Venia cap aquí i jo així, no, els portava carmels. Sí, es va portar una bossa de carmels per tots. Anda que no. Sí. I ara ja aquest cap de setmana celebreu 25 anys, 25è aniversari, i ho feu amb un munt d'activitats, divendres, diumenge, activitats molt variades. Molt, molt. Perquè volem que participi la gent del poble, la gent de fora del poble, volem que sigui una festa, que sigui una celebració i tothom està convidat. Doncs comencem amb un torneig de petanca, amb el Club de Petanca de la Bisbal, després inaugurem una exposició de fotografia que es diu Dia a Dia, i al vestíbul
del Teatre Mundial, i després es fa un concert de música clàssica benèfic, també molt important. Això és el divendres. Després passem al diumenge, saltem dissabte per agafar forces. Clar, s'ha de descansar una mica també. També amb totes les activitats, una mica de calma. I allà es fa una cursa, veieu, es fa una cursa. Solidària i inclusiva, eh? Una cursa, sí, amb 3 recorreguts. Comença a les 10, hi ha un recorregut de 5 quilòmetres, de 10 i un adaptat. I després de la cursa ja saltem a tot el que és la celebració, que es fa una arrossada, que la arrossada, doncs, hi ha molts voluntaris, entre ells estan les del Club de Girona. Sí, el Rotary. Rotary Club de Girona. Vilanova, que ens fa l'arròs, i hi ha un munt de gent que participa i col·labora. I durant la rosada es farà també tota una tarda musical, es faran sortejos, i els músics seran el Manel, que toca el saxo, DJ Bongo, DJ Ali, Taco Cubano, que són molt bons, Tote, Basarda, que són un grup de rock de la Bisbal molt joves que han començat ara, i Apollardaos, que són els mateixos que Malasuntó, que són... El cantant, en Manel, és una persona molt carismàtica i atrau a molta gent i sempre ha col·laborat amb nosaltres. Els vam tenir aquí també. Suposo que és un goig que tanta gent col·labori amb vosaltres i tantes entitats que al final també fan possible tot això i sempre estan disposats a ajudar, no? Sí, com per exemple Voltors, que també venen. I sí, tothom. La veritat és que sempre que hem fet alguna demanda o alguna cosa, sempre han dit que sí, col·laborar, sí. La veritat que sí. El trampolí, la gent col·labora molt, la veritat. Des d'aquí agraïm a tothom, tots els col·laboradors i tota la gent. I animem també a tothom que vingui, que serà molt festiu, tant a la cursa com al Mundial, com a la Rossada, a totes les activitats. S'han d'apuntar d'alguna manera o no sé si hi ha, per exemple, etiquets per la Rossada, si se'ls han d'aconseguir amb vosaltres o com funciona això? Sí, si volen tiquets per la Rossada, doncs es poden adreçar al telèfon 972 64 01 48, poden passar pel trampolí a recollir-les o el mateix dia, que no siguin a les 3 de la tarda, sinó abans de tirar l'arròs. Poden comprar-les allà mateix. I també per celebrar el 25è aniversari, si no m'equivoco, teniu un grafiti que també es farà el diumenge o s'inaugurarà el diumenge, no? Sí. L'ha fet Pau Morales. En Pau, explica una mica, a veure, en Pau, què fa. Exacte. En Pau és un... com es diu això? Músic, pintor... Un músic i un pintor. I us farà un grafiti? Sí, ja està fet, i l'inaugurarem el diumenge. I què s'hi pot veure en aquest grafiti? Doncs fotografies fetes per als nois. Això és l'exposició, eh? Això. No, el que està pintat a la paret... Ho ha fet en Pau. Sí. I en Pau, doncs, representa molt bé el que és el trampolí, en unes mans, hi ha un trampolí, alegria, una mica... Té unes mans que semblen d'arte. Sí, no? És artista, no? Són d'artistes. Sí. Que aquest mural on està? On es pot veure el grafiti? Està a la paret frontal de la nostra entitat, allà al carrer Massifer, carrer paral·lel, Massifer paral·lel, i si vens de diversos llocs pots veure... Pot veure tota la pintura que ha fet ell. Que vosaltres heu anat veient el procés, no? Com ha començat i com ha anat fent tot el grafiti fins que l'ha acabat, no? Sí. Suposo que s'ha pogut explicar com ho anava fent, heu vist tota l'evolució, no? Sí, en Pau, a més, és una persona que és multitasking, és un gran músic, toca un tonal d'instruments, ha vingut diverses vegades al trampolí a col·laborar, i és un gran... A Girona molts grafitis, o quasi tots els grafitis, són d'en Pau. Suposo que deu haver portat molta feina també organitzar dues jornades com són aquestes, perquè al final, com deies, hi participa molta gent, hi ha molts grups de música, cursa, esport, cultura, per tant, suposo que fa temps que hi treballeu, no? Sí, fa temps que treballem i a toque de queda, perquè, clar, l'agost estava al mig, no? O sigui, van començar el juny, juliol, es va començar i després es va fer un peron, i aquest setembre hem anat a tope.
Anna, ara m'explicaves això de les fotos, que es podran veure a l'exposició també que s'inaugura el divendres. Quines fotos podrem veure? Hi sortiu vosaltres? Són fotos que us han fet? Bueno, són diverses fotos que ens han fet a nosaltres. Sí, perquè són el dia a dia, Clar. marquen el dia a dia d'ells. Per tant, es podrà veure Després també... també hem anat amb l'Abram a fer fotos en un lloc a Pals, que ell els ha exposat i tot. Per tant, aquestes fotos ja s'han pogut veure, s'exposen i, a més, aquí doncs, la gent podrà descobrir això, com és el vostre dia a dia, totes les activitats que aneu fent, no? Exacte. Sí. Tenen fem un taller de fotografia amb l'Abram, un fotògraf que està amb nosaltres, i l'anterior fotografia es podia veure fotografies fetes per ells. Sí. I ara han volgut, en aquest 25 aniversari, doncs reflectir una mica més el dia a dia, no? El que es fa, com és el seu dia a dia en el trampolí. Per tant, en aquest moment surten ells, però és veritat que també han estat a l'altra banda, han sigut els que han fet les fotos. L'Abram ens ha ensenyat com fer les fotos a nosaltres. Clar. Sí. I, de fet, aquestes fotos s'han vist a diferents llocs. Per exemple, si no m'equivoco, per Sant Jordi a Palafrugell es van poder veure i en diferents pobles, oi que sí? Sí. Exacte. I us agrada aquesta activitat? Sí, està xula. Home, feu moltes coses, o sigui, des de fotografia fins a teatre, realment, des del trampolí oferiu moltes activitats. Després tenim el taller de televisió, que fem... Audiovisual. Exacte. El taller d'audiovisual amb un home que havia estat a TV3, que va venir a parlar amb la Maite, i la Maite va dir els nois volen fer alguna cosa. Sí. També al teatre, podem anunciar el teatre. I tant. A veure, tinc xuletes aquí. I tant, perquè són tantes coses. Sí, perquè a més el teatre ve seguit del... O sigui, ara mateix... Feu l'aniversari i ja el teatre, no? Ja el dia 4 d'octubre, al Teatre de Palafrugell, doncs farem l'obra Ja hem deixat de somiar, i hem decidit que sigui gratuïta. Sí. O sigui, que pugui anar tothom a veure l'obra a les 6 de la tarda, el dia 4, al Teatre de Palafrugell. Perquè, bueno, ens reiem molt, que sí? Sí, oi? Sí, amb aquesta obra. I com és el 25 aniversari, doncs hem decidit que sigui obert a tothom i que puguin riure amb nosaltres, que ens ho passem molt bé. Avui hem tingut un assaig. I, bueno, avancem, que és una mica sobre la generació Z, la generació alfa, no? Tots aquests canvis que han hagut. Anar veient l'evolució, igual que dels 25 anys, doncs també dels 25 anys de la gent, de com ha anat avançant tot plegat, no? Exacte, amb toque d'humor i també com a exercici, ells parlen molt en aquesta obra. O sigui, fem un pas endavant. A diferència de les altres obres que hem fet durant 25 anys. Hi ha més... Sí, més ball, més imatge. És diferent, no? Hi ha més feina. Sí, exacte, ja, mira, posats. Exacte, ja posats ja ho fem del tot, no? Doncs des d'aquí, evidentment, convidem a tothom a que vingui tant al teatre com a gaudir amb vosaltres del 25è aniversari. No sé si voleu enviar directament un missatge a casa, que aquesta és la vostra càmera, de que us vinguin a acompanyar. Doncs sí, us animem a estar amb nosaltres, a acompanyar-nos durant tota aquesta celebració. Han estat 25 anys molt intensos, molt de lluita també, i han donat fruits, i aquests fruits els volem compartir amb tots vostès amb un, no sé, dies de celebració, no, Anna? Que esperem que vingui moltíssima gent al 25è aniversari del trampolí. Moltes gràcies. Doncs ens quedem amb aquest missatge. Moltíssimes gràcies i moltíssimes felicitats. Ens veurem allà, eh? A vosaltres, moltes gràcies. Gràcies.